I vaig començar unes memòries bastant ressentides, que són les tres primeres pàgines d'aquest llibre que tenim, que ja ho diu, que és en un hotel de Barri Monterrey, perquè considerava que aquí se m'havien fet molt males feines i aleshores aquella situació que jo estava passant allà em semblava que era culpa d'un senyor X d'aquí. Esclar, jo li vaig dedicar tres pàgines bastant violentes donant-los les gràcies de que m'havien expulsat d'aquí i totes aquestes coses. Però un bon dia, el tercer dia d'escriure, o el quart dia, vaig dir, ets ben burro, ara perquè et poses a fer això, ara, si tampoc ho acabaràs. Vaig plegar. I aleshores van passar molts anys, però molts, potser com 10 o 15, fins que no m'hi vaig tornar a posar, aquesta vegada ja seriosament. Perquè jo crec que el que hi ha són veritats subjectives. Que hi ha objectivitat total, no sé si podríem atrevir-nos a dir-ho. Ens agrada molt dir-ho, però no sé si és així, és això. Bueno, sí, estàvem passant en aquell moment, havien passat feia molt poc, o la situació capgirava de la manera més bèstia, havies d'adaptar-te a unes noves maneres de fer, unes noves maneres de veure les coses, a unes noves maneres de fer el teatre que jo fins aleshores havia portat. Bé, tot plegat és el que ha anat conformant aquest llibre. Jo ho vaig sentir dir, a la universitat, van fer una llegida d'una obra que després ho vam fer a la plaça del Rei, Els esclavos, de Pablo Pucci, un xicot una mica boig que escrivia força bé el teatre. Hauria sigut un gran autor si s'ho hagués donat més atenció. Vaig sentir, em va convidar a la llegida que feien una sèrie d'actors de l'època a la universitat, a l'Aula Magna. Estava fregit de com a gom, perquè aquest noi es movia molt bé a les altes esferes de llavors. Estava... I tot de cop, enmig d'aquelles veus, sento la veu, una veu, dient unes coses amb un sentit comú tan extraordinari i amb una entrega tan extraordinària que em vaig alçar de la cadira per veure qui era. La vaig anar a veure i dic, escolta, va ser com un llamp. Dic, escolta, tu quan siguis gran, què vols ser? I em diu, primera actriu. Ostres, quan una persona diu això, té 15 anys, acabes de sentir aquestes coses, ve aquesta casualitat, dius, bueno, aquí això s'ha d'aprofitar. I ja de dret me'n vaig anar a casa dels seus pares i escolta, ja saben què tenen vostès aquí? Sí, perquè nosaltres ens agrada molt el teatre, som aficionats al teatre, però escolti, vostès saben el que tenen aquí? Me la confien? Van quedar que sí, i a partir d'aleshores fins ara. Jo crec que per mi va ser decisiu trobar-me amb Esteve, però que per ell també va ser important el fet de construir-me, de creure en mi i de donar-me coses que ningú més m'hauria confiat perquè pensarien que no estava preparada. I no ho estava, ell em va preparar per aquelles coses que em venien grans. I va ser un cop de sort per mi enorme i per ell un petit cop de sort també, poder crear aquesta relació de mestre i alumne, que encara és la relació que tenim, perquè jo el segueixo considerant el director i jo em sento doncs, la jove actriu que està fent una carrera, encara ara. Amb l'Ulloa, exacte, amb l'Ulloa, sí. Em va fer dir pel seu germà, oye, mi hermano te quiere llevar, iries de director americà? I jo, que tenia la Montse allà, que feia 4 anys que estava treballant a Buenos Aires, i que, escolta, si no ho enganxo ara, ja no m'enganxo més. I me'n vaig dir, sí, quan vulguis. I vaig anar a Amèrica, vaja, a la gira que feia de tant en tant, em feia una gira americana, Ulloa, que ja hi havia estat 2 vegades abans, que va per fer l'Argentina, aquesta vegada debutava l'Argentina, que no hi havia anat mai, Argentina, Colòmbia, i després els països del Carib i un món cap a casa. Això era el que tenia el banc. I m'hi vaig agafar de seguida i cap al banc. Fins a Colòmbia, on per qüestions d'opinió artística vam partir peres l'Ulloa i jo. Jo em vaig quedar a Colòmbia, vaig fundar el Teatre Nacional Popular d'allà en col·laboració amb la direcció del Teatre Colón i amb el Ministeri d'Educació d'allà, que em van donar 2 rals com donen aquí les subvencions, el mateix. I després cap a Costa Rica,
i ha de tornar d'Espanya i a Costa Rica es van quedar 6 anys. 6 anys. I allà també vaig fundar, per encàrrec del ministre de Cultura i del president Figueres, que es deia Figueres Ferrer, que era fill de catalans, em van encarregar la formació del Teatre Nacional i la Companyia Nacional de Teatre. A l'època que va anar a l'Esteve, que poc abans del que hi vaig anar jo, el Teatre Amèrica era tot una novetat. L'únic exemple que tenien és el de les companyies espanyoles que havien estat fent gires per allà, tipo Alejandro Ulloa, per entendre'ns, no? O Teatre Nacional de Madrid, etcètera, etcètera. Per tant, estaven absolutament oberts a aquest tipus de teatre, que l'han fet tots al començar, teatre de la paraula, potser molt poc compromès per part del director i de l'actor, de molt ofici, de moltes funcions al dia, com ha explicat l'Esteve i tal. Però els creadors que hi havia allà eren gent amb una capacitat de bogeria, amb una capacitat de destrossar totes les convencions terribles i, a més, amb un coneixement molt gran de les seves pròpies tradicions. I van voler ajuntar la manera espanyola de fer el teatre amb el seu món. I allí van començar a sortir coses molt interessants. Perquè tu esperaves moltes coses al tornar, no? Jo esperava moltes coses aquí i no m'havia donat compte que aquí les coses havien canviat totalment. Això era una altra història, no tenia res a veure amb la història que jo vaig deixar. Jo em vaig pensar que arribava aquí i que no m'esperarien amb palmes i amb fulles de llorer, però que tothom es recordaria de qui era. I una vegada més el teatre és absolutament crudel, no se'n recorda de ningú, si no està de qui viu a lluita per estar dalt del cartell. Oi? A mi m'agrada molt que l'Esteve hagi fet aquest llibre. És un llibre molt sincer i és un llibre que jo crec que li farà un gran bé espiritual. És una persona que fa les paus amb ell mateix, que en lloc de mirar el dia a dia, de repent se senta uns mesos i es veu com un tot, no? com una vida completa. I és una vida, com totes les vides, plenes de desenganys i plenes d'èxits i plenes de satisfaccions, d'amor i de decepcions, però ho explica molt, molt bé, i jo crec que per la gent de teatre és un llibre màgic, és un llibre de capçalera, perquè qui no se sent representat en aquestes equivocacions, qui no se sent representat a les nits de triomf, o sigui, penso que ha escrit un llibre molt important del teatre català. És una de les persones amb més energia que he conegut en tota la meva vida. Però a més és una energia inesgotable, perquè ara ja té 80 anys escaig i és capaç de cansar-nos a tots treballant. Al mateix temps és d'una imaginació desbordant i d'una cultura brutal. És, a més de creador, i sobretot un mestre. I aquí és on jo crec que ha estat més desaprofitat. Que creadors n'hi ha, mestres n'hi ha molt pocs. A mesura que han anat passant els anys i les coses han canviat, total, el canvi és total, la forma de veure la vida, la forma de viure, tot plegat, tot és absolutament diferent i havia d'afectar el teatre exactament com ha afectat amb altres coses. El teatre té d'afegit aquella inseguretat bàsica que es desprèn d'un espectacle, d'una feina, en la que has d'esperar la reacció d'un tercer que no saps mai quina serà. I tu pots estar, no sé, aquí, i saps les coses com van aquí, saps el que has de fer. En el teatre mai no saps el que has de fer. Tot no repetir la frase dels còmics antics. En el teatre, si sabéssim el que s'ha de fer, tots serien milionaris.